Avui presentem les normes d'accentuació en català. Molt important! Abans d'aprendre les normes d'accentuació, ja saps quins són els 3 tipus de paraules? Agudes, planes i esdrúixoles. Si no és així, mira el vídeo que apareix al link d'aquí dalt. Les paraules agudes s'accentuaran quan acabin en vocal, és a dir, quan l'última lletra d'aquella paraula sigui una vocal, A, E, I, O, U. També s'accentuaran quan acabin en vocal més S, o sigui, as, es, is, os, us. Per últim, també hi posarem accent quan acabin en in. Mireu aquests exemples. Camí s'accentua perquè acaba en vocal. Permís. Hi posem accent perquè acaba en vocal més S. Depèn. Veieu? Acaba en, per això s'accentua. L'última paraula, divertit, és una paraula aguda, però acaba en T, així que no l'accentuem. Anem a practicar una miqueta. A veure, sabríeu posar l'accent a aquestes paraules agudes? Cançó, cafè, camió. Pauseu el vídeo si encara no heu acabat i després mireu les solucions. Exacte. Cançó porta accent perquè acaba en vocal, igual que cafè i camió. Les paraules planes s'accentuaran quan no acabin en vocal més S, o sigui, as, es, is, os, us, i tampoc en in. Fixeu-vos, són exactament les mateixes terminacions que a les paraules agudes. Però a les paraules agudes, quan s'acabaven així les paraules, posàvem accent. A les planes, quan s'acaben així, no posem accent. Mireu els exemples. Cèntim. Com que acaba en M, l'accentuem. Mòbil. Com que acaba en L, l'accentuem. Però mireu aquests dos noms. Roma. És plana, però com que acaba en vocal, no l'accentuem. Marta. El mateix. És plana, però acaba en vocal, així que no l'accentuem. Sabríeu posar l'accent a aquestes paraules planes? Telèfon, bròquil, plàtan. Pauseu el vídeo, penseu i llavors mireu les solucions. Exacte. Telèfon, bròquil, plàtan. Telèfon no acaba en in, acaba en on. Per tant, s'accentua. Bròquil acaba en L, per tant, s'accentuarà. El mateix passa amb plàtan, no acaba en in, acaba en an, per tant, s'accentua. Queden només les paraules esdrúixoles. Aquestes són les més fàcils de recordar. Per què? Perquè s'accentuen sempre. Sempre. Mireu aquests exemples. Música, brúixola, història. Ho veieu? Les 3 porten accent. Per últim, només ens queda explicar els accents diacrítics. En català hi ha 15 paraules d'una síl·laba que s'accentuen només per diferenciar-se d'altres que s'escriuen igual. Mireu aquesta llista. B, o sigui, una cosa que no està malament, per diferenciar-se de l'animal bé. Déu, per diferenciar-se del número 10. És, del verb ser, per diferenciar-se del pronom. Més, o sigui, que no és menys. Mà, la mà del nostre cos. Món, o sigui, el planeta. Pèl, el que tenim pel cap. Què, ser, sí. Sol, o sigui, el terra. Són, del verb ser. Té, del verb tenir. Ús, o sigui, fer servir. I vos. Les veieu? Recordeu-les bé. Algunes potser encara no les coneixeu, però les anireu trobant. Fins aquí el vídeo d'avui. Recordeu, si us ha agradat, apreteu like o subscriviu-vos. Adeu!